Hola a tots, jo sóc la Jan. I jo sóc la Maria. I estàs escoltant? No sóc un serial killer. Què t'expliques avui, Jan? Mira, m'han passat coses boniques, me fa molta il·lusió. Però va ser 2 días seguidos que dic, ¿qué está pasando? Espíritu navideño, no voy a acostumbrarme a esta vida porque me viene todo regalado, literalment. El dia, 3 dies abans, crec, no sé, números, dies. Per la nit surto a passejar al fin i hi ha una floristeria que venen plantes aquí al costat i me ve una dona i me diu, la de la floristeria, diu, escolta, què te vols endur algunes plantes perquè s'han de tirar, que es fan malbé? I jo, Ostres! porti per aquí planta gratis. Que són aquelles dos, mira que boniques, són molt mones. Que hi ha una que és la de l'incienso i l'altra no ho sé què és, però és gratis i m'encanta. És gratis, és guai. Jo dic, que guai, cosa gratis. Oh, que bé. Després, el dia següent, surto a passejar un altre cop i veig que sempre hi ha com un parterre que deixa plantes en plan abandonados, gatitos a recoger. I veig que havien plantetes de torretes petites de el arbre de Nadal i dic, planta gratis, dia 2 de planta gratis. Mira, yo estaba ya, esta vida que estoy llevando, ya qué más me da. Arribo aquí al portal el mateix dia i estava parlant amb el porter, que sempre entrem i parlem amb una mica. I entre en una parella que, a més, la noia sempre va. Sembla una influencer, però com un halo de seda al seu voltant increïble, que dius, hosti, que esto existe en la realitat. I sempre és molt agradable esta noia. I va passar i dic, hosti, mira, és que cada dia que et veig, vas tan ben vestida, t'admiro molt, de veritat. M'alegra veure't passar cada dia, Gràcies. I li va fer molta gràcia i vam pujar a l'ascensor. Ok. A la tarda, el porter em passa per casa que em diu, mira, t'han portat paquets? Jo dic, hosti, no feia falta, però que maco, gràcies. I em diu, i espera, perquè me'n recordes a la noia que li has dit el de la roba que t'agradava? Jo, sí, m'agrada. I em diu, t'ha deixat, ara al baixar, 2 regals, un per a tu i un per el fill. Jo, què dius? Jo, per una part, me vaig sentir culpable i jo dic que no, que l'he dit per bondat al alma, però és el karma. Que bonic. Però m'he sentit culpable perquè el karma me vingui per dir algo bonico, No, però no t'han de sentir culpable. Has dit una cosa maca i la noia ha respost, clar. Sí, però que no m'ho esperava jo. Jo em xoc, com que ens regala coses. Li va regalar un xampú vegà pel fin i a mi com un sèrum per al cabell, que per això porto les extensions per provar-lo. Toca. Uau. I no, res engrespat. Es diu Goa Vegan, Goa Cosmetics Vegan. I no estem cobrant comissió. No, però és que no m'ho esperava que fos tan bo. Estic en xoc. Que guai, no? I gratis, és més bon cara, saps? Que maca, nueva amiga, preséntamela. No és amiga. Bueno, però... no, perquè me da regar. Però ja t'ensenyaré, perquè és vegano i dic, potser li interessa a tu i a la gent també. Mola. Però que estic flipant. O sigui, fa lo Cotocandy. Oh, que guai. Esnifando el pelo de Jan. Sí. Al final no li agrada, que és el que m'ha sorprès. El cotton candy. Clar, candy se l'en fotrà, no. No crec. Però, hosti, que bonito. ¿Has visto? La vida regala cosas. Que maco, és perfecta per l'espíritu navideño. Però dic, cuidado, que cosas buenas, asesinato ahora. Com a pam. Com a la vida te prepara en plan felicidad i pum, caigo. No, però, hosti, portava uns dies de ratxa i dic, va, què més me das? Que guai. I després, ja per acabar, que tinc un vale de 5 euros de mango del cumple. Perfecte. Però és això que he dit, vaig a descanviar-lo, a veure si trobo un jersei, però tots jerseis cuello alto i todo sat beige. I dic, ja la vida ja m'ha dado. Ja està. Ja no pots exigir més, seria massa bo. Tengo un pelo suave, ja està. Me conformo. Sí. Pues bueno, vols que anem al casa? Of course. Ai, és una que t'agradarà molt. A mi m'encanta. M'agrada molt. A veure, el cas, perquè... I a més, és un cas que he elegit expressament per aquestes dates perquè aquest sortirà dissabte i dic, a tocar de Navidades o cenas de Navidad y tal, y dic, que haya moraleja, que la gente aprenda. Es el cas de la Mary Tifoide o Typhoid Mary. ¿La coneixes, no? No, però sona a... No t'he parlat de la Typhoid Mary? No, però sona pirata. Sí que... Sembla el nom d'un pirata. No parlat de la Typhoid Mary? No. M'ofèn a mi que no t'hagi parlat de la Typhoid Mary. Potser sí que n'hem parlat i no me'n recordo. Is my passion? T'agradarà molt. M'agrada molt. Però ja veuràs, hi haurà moraleja. Aviam.
Comencem. Ai, espera que m'emociono. És que m'agrada molt este cas. A finals de 1906, no és època serial killeresca, però queden uns anys, queden 60 anys. Un propietari que havia llogat la seva casa de Long Island a una família d'un banquer aquell estiu va contactar amb l'investigador antifoide George Soper per a que investigués un brot de tifoide a casa seva. Li va dir, mire senyor, vente pa aquí porque pasan cosas raras. A final d'aquell agost, 6 dels 11 llogaters havien contragut febre tifoide. Ostres. Clar, dius, fes-m'ho mirar perquè llogo o no llogo, què faig? Ventilo una mica... Veus? Estic tenint... Bé, ara és època. Sí. Les persones, si no saps tu o la gent febre tifoide, perquè jo no sóc experta en febre tifoide, són portadors del bacteri a la sang i als intestins. Els símptomes consisteixen en febre alta prolongada, cansament, dolor abdominal i diarrea, caquita. Alguns pacients presenten erupcions cutànies i en casos greus es pot complicar seriosament i causar la mort. Al voltant més o menys de un 1 o 3%, tampoc està ben per percentatges, però que vamos, que no sol passar, però que bueno. I que estem en una època que la gent, si es posa malalta, el costa molt més de curar. Exacte, com estava allí el tema de la sanitat, de la higiene, que era com un lavar-se les manos, encara no estava de moda. I tiraven la caca al carrer, no? Sí. O no, tal qual. Sí, tal qual. Segur que algú feia. El motiu per el que es va contactar amb en George era perquè, a part de formar-se en enginyeria civil, s'havia convertit en una mena d'expert en higiene, que tenia el sobrenom de el lluitador epidèmic. Oh! Jo sé, un altre pirata. Mira, el que em és de pirata, però t'imagines aquí arriba el lluitador epidèmic, que em recorda a Fernando Simón amb l'almendrita. És el Fernando Simón de l'època, tal qual. Sí o no? Sí. Lluitador epidèmic. En George Simón. En George va descobrir que la família dels que havien agafat tifoide havia canviat de cuinera a principis d'agost. I va dir, ui, què passa aquí? Això va ser 3 setmanes abans que l'epidèmia tifoide comencés. I va fer números i va dir, sospixos. La cuinera va estar a família durant poc de temps i va marxar unes 3 setmanes després de que corregués el brot. Es va descriure la cuinera com una dona irlandesa d'uns 40 anys, alta, pesada, soltera, que semblava tenir una salut perfecta. Alta, pesada i soltera. Sí, esta descripció la vaig llegir i dic, però irlandesa, dic, t'he imaginat allí la de Outlander? Sí. La madre, ai, m'encanta, és que irlandesa, a més. Hello, how are you doing, darling? Ai, m'encanta. En George, de sobte, se li va encendre una alarma i diu, espera un moment, que això més sona, aquests casos de cuinera i tal. I es va posar a mirar casos anteriors i va descobrir que una cuinera irlandesa que encaixava amb la descripció que havia rebut estava implicada en tots els brots de tifoide ocorreguts els últims 6 anys. No! El seu nom era Mary Malone. Mary Malone? No, Mary Malone. Mary Malone. Mary Malone. Mary Malone. Oh, 6 anys. 6 anys contagiant la... Hola! Però a més m'encanta de que me l'imagino de pal. Hosti, esta gent no es para de posar malalta, jo me piro. Me quedan famílies estes que es posen malaltes. És que lo que no... Estos americanos, jo, clar, irlandesa i robusta, claro, ella diu, claro. no tenen aguante. No devia d'enterar-se que estava malalta, potser no tenia ni símptomes i... Clar, ja t'explicaré la seva forma de pensar. Vale. La Mary, anem a conèixer-la una mica. Qui és aquesta senyora fantàstica irlandesa, soltera de 40 anys, robusta? Me la imagino interpretada per la Gwendolyn, la que fa de la Brienne de Tart. Me la imagino interpretada per ella amb una perruca pel roja. I amb accent irlandès. La Mary va néixer a Coxtown, o el que avui en dia és Irlanda del Nord, que bàsicament és com el País Basc, perquè hi ha una mena de comprensió mental. De paral·lelisme, sí. Més o menys. És el País Basc d'Irlanda. Va emigrar als Estats Units quan va complir 15 anys i va anar a viure amb la seva tia i el seu oncle durant un temps fins que va trobar feina com a cuinera per a famílies riques. Que dius, tio, bueno, és una bona feina. Bé, no? Perquè crec que va començar el rotllo, mira, amigo d'un amigo, va començar fent algo més senzill, però que la cuina era its passion i Home, per l'època és una bona feina. Es cobrava molt bé, més diuen. I mira, menjar sempre tant algo a la boca, era robusta i soltera. Mira. La Mary estava treballant com cuinera a Mama
Mama and Ronek, crec, i després de Com 2 es digui? setmanes... Sí, hi ha pronunciacions, he desistit. I després de 2 setmanes de feina, 2, casualment, un altre cop, els residents van desenvolupar símptomes de febre tifoide i la Mary va dir, ui, me piro un altre cop, que la gent se pot enfermar. Així que l'envenen es va traslladar a Manhattan, on va treballar per diverses famílies que la contraten de cuinera. Dona la casualitat que els membres de les 3 famílies per a les que havia treballat van desenvolupar febre i diarrea i la bugadera va acabar morint. I ella, joder, és que està fatal Nova York. Quina casualitat. Sí. I, a més, ella treballava de cuinera i un dels seus plats preferits era fer un pastís de préssec, que jo me l'imagino agafant el préssec amb les seves mans, pelant el préssec amb les seves mans de tifoide, fent la massa amb les mans de tifoidea i dir, toma, pastelito. Nyami! Jo vull no t'enganyaré ara mateix. Estava mirant i jo, he de comprar préssec. En plan, it was worth it. Sí, com a, que mal, però... Ok, cara. La Mary, clar, es va tornar a quedar jobles perquè la gent s'anava a morir, no estava malalta i... o no se sap si la feien fora o que ella marxava perquè diu, joder, està tot fatal, que mal rotllo treballar aquí. No? Una de les dues era. Sí. Però al final va acabar trobant feina per un advocat. La mala sort la va tornar a perseguir i es van posar malalt 7 de les 8 persones d'aquella casa i pues, un altre cop, pum, homeless. El que no es va posar malalt devia ser diabètic perquè no menjava cake. Mira, podria ser. O que estava fora de casa, també. Al 1906, la Mary va començar a treballar a Oyster Bay, Long Island, i 2 setmanes després, 10 dels 11 membres de la família havien estat hospitalitzats amb tifoide. I aquí és quan entra en escena el detectiu George Soper, el lluitador epidèmic, quan el truca el propietari a la casa de la família que havia llogat. I ara han quadrat ja espacio-tempos, realitats paral·leles. Investigació. En un principi, els investigadors no van poder localitzar la Mary perquè generalment marxava sense dir on anava poc després de que comença tot, del pal a mi que no me pregunten, quin rotllazo d'entrevistes. Fins que un dia en George va ser informat d'un brot actiu en un àtic de Park Avenue i va descobrir que la Mary era la cuinera. Va dir, corre abans que ens escapi la irlandesa soltera i robusta. Aquest brot en concret va resultar en que 2 dels criats de la casa van ser hospitalitzats i la filla de la família va morir a causa de la febre tifoide. Uala! Clar, van dir, tio... Això ja es passa de tinc les mans brutes i no me les rento. Es passa, això ja és un serial killer en tota regla. Bueno, no, perquè ella, clar, ella no feia del pal, toma mi pastel de caca en tu boca, no. Però clar, anava morint la gent i ella del pal. Soc gafe o estic malalta? Soc gafe, bueno, deu de ser mala sort. És que en aquella època tampoc, clar, no és el pal, entro a TikTok vintage, no? Llavors, quan en Josh va agafar la Mary, es va sentar a parlar amb ella i li va comentar el seu possible paper a escampar la febre tifoide. Va dir, hija mía, cuadra todos los hilos, todas las flechas apuntan a ti, I el que ell necessitava per a confirmar si era portadora del virus o no, que necessitava confirmar-ho. I aquesta li va demanar que li donés una mostra d'orina o de caca i la mare va dir, ni de muerta tocas mis deposiciones. No. No, tocas... No me surt l'accent irlandès en català. No, me tocas mi surt italiano. No, tots me deposeix. Deixem-ho estar. Semblaves la de What We Do in the Shadows. La Nina. És que l'he perdut, No me viene. No, deixem-ho estar. Llavors, en George va dir, hoy no voy a ganar nada, ho va intentar un altre dia i va portar un altre doctor amb ell. Però de nou va dir, mi caca es mía. Va ser rebutjat. I va arribar al punt en què, en una trobada futura en la que la Mary estava hospitalitzada per altres problemes de salut que no tenien res a veure amb la tifoide, sorprenentment, aquest li va dir que diu, escolta, escriure un llibre sobre el cas i et donaré totes les regalies a canvi de tu caca i tu pipi. I la resposta de la Mary va ser un vete a la mierda i es va tancar al lavabo fins que van marxar del pal. No vull saber res de tu. Total, que l'estat de Nova York va fer un canvi de tàctica perquè va dir, esta senyora
és robusta i que no I sortirà... que no li entregarà Que res. és irlandesa, t'imagina't allí com que no. Va enviar la doctora Josephine Baker, una prometedora defensora i la higiene i la salut pública, perquè convencés a la Mary per a que donés la seva caca pipi. En plan, és una dona i no et preocupis per la teva modèstia, aquí serà todo limpio dins el que cap, en secretito todo. Però la Mary li va entrar a los aires i que no, que li feia molta por tota aquesta cosa. Clar, tu ara imagina't Covid. Una cosa tan rara... No. Jo en aquest moment pensava això. Senyora, que li acaben d'explicar el tema del Covid, dame un cachito de tu piel. Clar, és una mica irracional, però és una por bastant comprensible. Sí, una por del desconeixement médico, muertes. No. I si me cortas y sale la tifoide? No. Finalment, la doctora Baker i 5 agents de policia van dir basta, tia, perquè estàs causant aquí una ola de muerte i destrucció, i van acompanyar la Mary a un hospital on, després d'un intent d'ofegida, evidentment, no sé, aquesta tia va dir no, que puto miedo, es va intentar escapar, però clar, tu imagina una irlandesa de 40 anys allí, pum, altíssima, dius, a ver, te veo debajo de la camilla, senyora. No va anar molt lluny. La van trobar amb un pastís de pressa que allí escapant. Total, que la van enganxar. És que no puc me la imagino sortint per la finestra. No tendréis mi caca, ladrones. Amb una manta, com si fos un fantasma. O a la paret, així empastrada. Ai, però se veu un tros de cabell pel roig. Ai, no era morena, pensa que en fotos, però te l'ensenyo. És més divertit si te la imagines pel roig. Yes. I això, que la van enganxar al final i va donar positiu com a portadora de Salmonella typhi, el bacteri que causa la febre tifoide. Nos lo esperábamos todos. I amb tant de caos per aconseguir la seva caca, la Mary va treure l'atenció dels mitjans de comunicació, van dir què coño passa amb esta senyora, i la van anomenar Mary Tifoide o Typhon Mary, que m'encanta. La Typhon Mary. Jo me la imagino sortint a la tele. No, es que quieren robarme la caca, señora. Esta gente, que el gobierno me quiere robar mi caca, que después le han puesto la tifoide a mi caca. Esto no estaba antes. Nos crujen a impuestos y ahora nos quieren robar la caca. Oh, es que una no puede cagar tranquila en esta casa. Ay, Dios mío. ¿Quieres un pastelito de pie, de prasen? De fiebre tifoidea. Llavors, la febre tifoide es pot desenvolupar després d'ingerir o menjar aigua contaminada durant la manipulació d'un portador humà. El portador humà pot ser una persona sana que ha sobreviscut un episodi anterior de febre tifoide, però que segueix expulsant els bacteris associats a la caca i a l'orina. I rentar-se les mans amb sabó abans de tocar o preparar menjar, netejar plats i utensilis i ingerir menjant que no ha sigut cuinat són maneres... No, espera. De transmetre. Ingerir menjar que ha sigut cuinat són maneres que pots reduir el risc de contraure la febre tifoide. A la presó preventiva, la gent això li va informar a la Mary i aquesta va admetre la seva pobra higiene i va dir que no en tenia el sentit de rentar-se les mans, que ella no presentava tant risc del pal. Jo quan cuino, pues ja fa servir aigua, ja està net. Clar, però és que en aquella època, tu imagina't, amb el Covid, del pal, lávate las manos cada vez que entras en casa. Es igual, si eso para qué, me las mojo y ya está. Sí, lávate las cosas, saps, els productes, les verdures i tal. És igual. Com agafa Covid la meva patata? Vamos, assassina en sèrie per guarra, bàsicament. Sí, però clar, ella era negacionista de que es contagiés per aquesta forma, és el palo, que no, que esto es un invento també del gobierno, el de lavarse las manos, es para comprar jabón. És que la Mary podria ser qualsevol persona d'avui en dia, No. Cuidado, aprender, todos somos Mary. Podria ser qualsevol xaro, que us digui, no va conèixer a los niños. Sí, i mira, matança i destrucció. Llavors, a la Mary la van posar en quarantena en una caseta als terrenys de l'hospital de Riverside, perquè clar, aquesta tia van dir no la convencerem perquè té el coco una mica dur, i aquesta zona està al costat del Bronx, del palo apartadito, on vivia amb un Yorkshire Terrier. I mira, jo vaig sentir això, vivia en una zona apartada, amb la seva caseta i el gos, jo... ¿Dónde hay que coger tifoide?
Me están vendiendo el dream. Yo cuida... Tengo un poco de envidia. Esto es un castigo. Em dius que si mato a 3 persones a l'època victoriana acabo amb els meus yorquis en una zona apartada del món? Jo firmo. No has de treballar, te paguen l'alquiler, Ja està. no venen veïns, Ja perquè està. quarantena, jo... Nadie se te acerca. Jo... ¿Queréis prevenir o empujar a la gente? No me'n farà mal la panxa. Però ella era sociable, perquè era irlandesa, le gustava hablar, i per ella tortura. Durant aquell temps, la Mary no va mostrar símptomes de febre tifoide i no creia, ella mateixa va dir, no crec que la vull contagiar, jo estoy sana y robusta y mi terrier está bien y toma un pie. No, no. El més probable és que la Mary no arribés mai a entendre què significava ser una portadora, perquè no tampoc arribava molt, però perquè no va arribar mai a mostrar símptomes. Llavors, clar, ¿qué me estás hablando de algo que no veo y no puedo tocar? Clar. Como el COVID. Com el COVID, más o menos. Sí. Els metges van dir a la Mary que l'única cura era extreure-li la vesícula biliar, que és on se posa el bitxo. El bitxo. Creuen, tampoc ho sabien ser, com aquella època era com un... Clar. Està aquí. Ho he de... Però la Mary es va negar, ja que creia que no era portadora de la malaltia. Va dir, a mi el riñón lo vas a vender en el black market. Y el riñón se puede cocinar un pie també, no me lo tocáis. Llavors, passa un any i la Mary va demandar, fa una demanda, al Departament de Sanitat de la ciutat de Nova York i el cas va arribar al Tribunal Suprem, perquè la Mary deia, yo estoy aquí emprisionada en contra de mi voluntad, la cuarentena es anticonstitucional, no me pueden negar. Es que lo he visto. Davant el Tribunal de l'Opinió Pública, la Mary havia suscitat un debat sobre l'autonomia individual i la responsabilitat estatal en una crisi de salut pública. És que jo estava llegint jo, esto lo he visto, esto es un flash. Total. I el seu advocat... Superactual. És que sí, no hemos aprendido de la història de la Mary, I el seu advocat va argumentar que l'havien empresonat sense garanties processals. I clar, és que no. El tribunal es va negar a alliberar-la amb l'argument de que ha de protegir la comunitat contra la reaparició de la propagació de la malaltia. Quarantena. Però el nou comissari de Sanitat de la ciutat, que segurament l'havien votat nou, clar, és nou, ha de quedar bé, va alliberar la Mary a principis de l'any següent amb la condició que deixés de cuinar. Va dir, mira, del pal, si ven que és el problema, no cuines. T'incapacito per fer de cuinera i no... En principi, neteja les mans, però tampoc demanarem massa, però no cuines. La Mary està lliure, però ha de trobar feina ara. I en un principi treballa de bugadera, però odia treballar de bugadera. No és her passion, no és her life, no pot fer pais. I a més no pagaven bé i va dir, tio, o sea... Jo estava molt bé amb el meu terrier allí, no treballava... Ja, m'és igual que morir la gent, prefereixo cuinar, em paguen millor, no? Hombre, has de treballar de lo que t'agradi. I és que la cuina, això, és que li encantava, se li donava bé, no sé quina cuina irlandesa feia, però li donava molt bé, i va dir, això tot el contagi és una inventada, jo no soy tonta, i el que va fer és va canviar el seu nom per Mary Brown i va agafar feina de cuinera a un hotel con su papo. I era un restaurant a Broadway. O sigui que passava una borrada de gent a un balneari i a una presó. No! Què dius? Anem a agafar un lloc discret de cuinera. No, en llegui més aforo de gent. Ostres! Però què està... Hola! Aquí ja dius... Esto está pasando de serial killer a genocidio. Però a més per tonta, ho sento molt, però per tonta o per capsot, per negacionita. Què ha passat amb la Mary? Vale. Hola! A principi, clar, tot bé, però passen unes setmanes i hi ha un brot de febre tifoide, evidentment, que va infectar en principi a 25 persones a l'Hospital de Maternitat Sloan el 1915 i segurament a més gent, però pum, allí es va concentrar en un hospital i, clar, truquen a l'inspector, a l'epidemiòleg, en George Soper, per que ho investigués. I va allí en George Soper, el primer que fa és... ¿Dónde está Mary? ¿Heu contratat una cuinera fa poc? I és, sí, per què? Que és irlandesa? Sí. Per què? Com es diu? Mary Brown. Tu madre, se m'anava Mary Brown. Total, que va allí, veu els registres, Mary Brown, irlandesa, robusta, soltera, 40 i pico d'anys, 50, no sé quants hem passat, i va dir, tate, és la nostra Mary.
perdó. Epidèmia? T'havia de fer com el Superman, es va canviar la ratlla de cantó i ara me llamo Mary Brown. Me pongo gafas y coleta. Ya no soy yo. Ahora tengo un Yorkie, tengo un dog alemán. Li van posar... Ai, que si pot fer un Yorkie el rapar-lo, ja és un caniche. Ai, per favor. Per cert, no tornen a parlar més del Yorkie, No sé què li va passar al Yorkie, però no l'he comentat més. Va durar un any. Pobret. Total. Clar, van anar, van dir, ¿dónde está la cocina? Vamos tots allí, a la cocina! Però, pum, ja no estava. Ja havia marxat, perquè la Mary corre ràpid. Però la policia la va poder trobar i detenir quan va portar menjar a un amic de Long Island. I a més m'imagino la policia trucant l'amic amb un plat. No! No te comas eso! No, càmera lenta i el Yorkie, sí. Pam. Ai, no puc. Espera, aigua, glu-glu. I a més temps de riure a nosaltres que d'història. És que és molt bèstia, esta història. En riem, però és avui en dia, És com... Tal qual. Sopa de Nadal. Això és com a mi em passa, que a la feina hi ha gent que no porta mascareta o se la treuen en un moment donat. No, si són 2 minuts. O quan estornuden o tossen i es treuen la mascareta per estornudar. Però si està per això, tia. Escolta, està per això. Posa'ls este episodi. Els de la teva feina del pal. Aprendet de la Typhoon Mary. Que mira. De fet, m'està recordant una cosa que em va passar a la feina. Va, ho explico com pugui. Tenim una cuinera que precisament vam estar una temporada dient-li puja la mascareta, t'has de posar bé la mascareta, vinga, va, tal... Però Typhoon Mary! Però, no, cridant-li l'atenció. I un dia arribo ja enfadada i dic, home, tia, que t'ho he dit 3 vegades, fes el favor, no me tienes que explicar nada del COVID, que mi madre se murió de COVID. I jo... ¡Admito culpa! What the fuck? Perdón. Micro, voltilo otra Pero que vez. no sabes que estás cocinando. Ponte mascarilla. No va lligar cables una mica de... Però em vaig quedar en plan, però alma de cántaro, o sigui... Ah, no, jo m'he quedat amb el de... La tercera, i en plan, la pròxima vegada et demanaré que te'n vagis a casa teva, no et crida més l'atenció, que no, que jo sé que esto es muy fuerte, que mi madre se murió No de sé, COVID. carrega't a la teva família, però deixa la nostra. Perdona. Totalment. Que no passa nada, mor aquí de gent. És la Mary reencarnada. Però estàs més bèstia del palo. Que sí, que ya sé que la No, gente pero muere. sí. Mira, joder, la mía ha muerto. ¿Y qué? No pasa nada. Me da igual. La vida sigue. Toma, un apple pie. És que... Que bèstia. Bueno, aquesta crec que no és tan greu com la teva. Després parlarem de la teva cuinera. Tindrem una conversació. Ja no està. Creu-me que ja no està. Menos mal, vale. Anava a dir... Hombre, és que... Ara entenc els problemes que m'has comentat. És que... Llavors, què va passar amb la Mary? Que no va... Mira, devia ser... Espera, és que estic bloquejant. Estic en xoc, uau! Uau! No me digas nada que... Què ha passat amb esta Mary? Això, al final la van trobar perquè pastís amics, salvament. I després de detenir-la, les autoritats de la salut pública la van tornar a posar en quarantena a North Brother Island, que és una isla... T'ho imagina't a Alcatraz? Tal qual. És una... Que avui en dia, per cert, si vols anar a aquesta illa, has de demanar permís a ciutat... Al govern. Poderes. No sé com funciona a Nova York. A qui sigui. Alguien, gobierno, per a que et donin permís per entrar, perquè està tot sellat allí, que també s'enviava la gent que tenia la lepra, imagina't. La Mary allí com a... no va pillar la lepra. I això conserva tots els edificis i tal del 1900 com si fos allí tot congelat amb... M'encanta, jo vull anar. Jo també vull anar, no t'encanyaré. Amb mascareta. Bueno, no toca res, et deixem les mans. Que guai. És molta il·lusió. M'encanta. I investiguem, a l'acabar el podcast investiguem. Sí, podem mirar vídeos de YouTube, aviam si hi ha gravacions. Hola, que guai. Hem de mirar, a part d'això, llocs que es puguin anar d'Espanya, que jo no sé res de crims d'Espanya, sóc ignorante de la vida, perquè no vull que em toqui tan a poc, però sitios que haguem passat, no del pal, aquí murió alguien, no, però rotllo així, rotllo Long Island. A fer psicofonies. Saps el que són psicofonies? A gravar amb discos. Aviam si hi ha veus de gent. Jo soc de poble, sento moltes psicofonies d'ecos i de tuberies. Què ha passat, això? Està a la isla aquella i la Mary seguia sense voler que li estribessin la pel·lícula biliar, perquè li van dir, escolta, ara ja és està, l'única no ens manera. Tu, tia, ets una puta reflac. I van dir, te estripamos la bilis. I ella, no! Però el que van dir, vale, no te la vols estripar, doncs confinament de per vida. Que és, clar, Makes sense.
que perquè la van dir confinament perquè no tenim huevos de posar en una presó, perquè ens va dir nos mata tota la població de la presó, i això és una forma com a de presó, però clar, no te podem matar perquè no la sentència, però no nos mates. Home, potser es podria argumentar que havia assassinat gent perquè sabent que ella contagiava, és que clar... Però dic, no la podien posar a presó perquè clar, vale. te mata, tiene como el virus dentro, el alien ahí, el predator. Clar, imagina't la dutxa, no toquis res, no coguis. Deixeu. Total, li van donar un altre Yorkshire i van dir a la isla. I això, què va passar amb la vida a l'exili a la Mary? La Mary es va tornar un email influencer perquè és del pal. Clar, tio, ja se'l sé, home, esta història és del pal. A mi ensenyen vídeos de TikTok d'aquesta dona, jo te'ls miro, I de vegades serà entrevistada pels mitjans perquè és que, a més, la forma que tiene de parlar i tal, dius, hòstia, és que és d'aquestes sèries... Com era? Aquella sèrie TV3... APM. Sí. Era personatge d'APM. És que jo me l'imagino així. Sí. No l'he vist mai, però és personatge d'APM. I això, pues a vegades els mitjans anava a preguntar «Què tal, Mary, com estàs?» I pues això, anava a fer entrevistes i aquests mitjans de comunicació tenen les instruccions de no rebre cap aigua ni menjar d'aquesta dona, claro. perquè sempre fa «Toma, ¿quieres agua?» No, que no toquessin res. Posteriorment, la Mary va poder treballar com a tècnica de laboratori de l'illa netejant ampolles, perquè li van dir «No tocas una cocina en tu vida». I mira, que bé, no? Mira, netejant ampolles. Bueno, té sentit, o sigui, el karma t'acaba posant a fer el que no vols fer, o sigui... Sí, mira, però se li donava bé, netejar ampolles en un laboratori. Devia haver moltes ampolles, no ho sé. Està bé. 6 anys abans de la seva mort, un ictus la va deixar en paràlisis, que és el que diem de l'hospital, i a principis del novembre del 38 va morir d'una pneumonia als 69 anys. Uala, que en aquella època va molt, robusta. Per l'època és gran, però per ara seria jove, sí. I clar, van aprofitar a mort i van dir anem a fotre l'autòpsia ara, a analitzar-la, i aquesta va revelar que hi havia bacteris de la febre tifoide vius a la seva vesícula biliar. Per això és que era incubadora del virus. Ostres. Era alma mater. No significa això. Bueno, és igual, s'ha entès. Yes. I el cos de la Mary va ser incinerat perquè van dir això no ho enterrem, que creixen arrels i se'n va corrent. El van incinerar. Clar, imagina't, te menja el cuc antifoide, alien predator. I les seves cendres es van enterrar al cementiri St. Raymond al Bronx. Mira. Si la voleu anar a veure un dia, esteu al Bronx? Sí, m'imagino allí que li deixen pastissos de pitx. Avui en dia, què ha passat amb el tema de la Mary? El tema, clar, com la història popular de la Mary. L'anglès Typhoid Mary és un terme col·loquial per referir-se a algú que, sabent-ho o no, escampa una malaltia o una cosa no desitjable. En plan, o males notícies o... Jo a partir d'ara, si algú diu que té Covid o constipat, també, perquè a mi el constipat dic, falta de respecte que me contagis, i que no porta mascareta, li diré ets un Typhoid Mary. Mary tifoide. Ets una tifoide Mary. Eres Mary tifoide. Mary. Sí, del pal, tío. Mala gente. Mira que soy un pirata. Jo ara quan em constipo em poso mascareta del pal. No, claro. No te daré mi virus a ti i que estés mal en una setmana. És que és això. I l'altre dia em vaig espantar perquè em vaig aixecar i no olorava el cafè. Dic, ja està. Oh, no! Ja el tinc. Qualsevol cosa, però no olor al cafè? Negatiu. No, és que el eh? cafè s'havia quedat obert i era dolent. No sé, ja està. Ja està. A mi em passa igual, però que el finger s'ha tirat un pet. I estic així. Està molt callant. Clar, l'he rebentat caminant. Està dormint. Sí, és com el terrier, està allí amb tifoide. M'encanta. M'ha agradat molt. Llavors, què coses se saben més això de tot el caos que va causar la Mary? Les infeccions que va causar se li atribueixen 3 morts, em parecen poques, tanmateix, com que feia servir àlies, perquè es va canviar segurament el nom més d'un cop, i clar, no volia cooperar tampoc, no es coneix el nombre exacte de víctimes, però bueno, qui no va morir va estar amb diarrea durant 4 mesos i amb febres. I alguns que no sabem perquè ni es van presentar a l'hospital, clar. Ja saber. Mira, gent que va amb Covid sense mascareta. I ara Nadal i sopars de Nadal i tal, tifoide Mary tots. Anem en compte. I s'ha estimat que podria haver causat fins a 50 morts. Hola. Mira, la teva cuinera. Començant per sa mare. La mare que la va matricular de veritat, Després parlarem, és que vull saber... Se'm va caure la cara de vergonya. Bueno, m'engallo. Llavors, el llegat de la Mary tifoidea com a vehicle simptomàtic, que és el que... És que
estava tot fet. No sé què ens va sorprendre les coses. La gent asimptomàtica, con la Mary. Això, cas asimptomàtic d'una malaltia va conduir a la teoria dels supercontagiadors que han reaparegut en brots de malalties que han sorgit de les aleshores i que també està passant ara. La història se repite. Sí, això em recorda una cosa, que és que jo a la feina, al principi de tota la pandèmia, vaig tindre un metge que va tenir el valor... És que clar, a veure com ho explico. No donis noms, Va tenir el valor de dir-me, no, és que no farem, quan no hi havia un test per fer, no farem cap test a ningú perquè la gent que és asimptomàtica dona negatiu. I com saps que és asimptomàtica? Pensa vostè que sóc tonta, senyor doctor. True story. Però també dona positiu, no? Quan és asimptomàtic. Clar que dona positiu, vale. Però no tenien test per fer i el metge es va treure de la sac. S'inventó un dato! S'ho va inventar directament. Dic, i llavors, com saps tu que són asimptomàtics? Si donen negatiu. El teu treball té tantes coses. Buah, ja posarem pip. Buah, 3 podcasts. 3 o 4 podcasts. Molt heavy. Canviant noms i datos, coses d'aquestes de la pandèmia que si no fos perquè estàvem tots en alerta eren denunciables totalment, però... What the fuck? No me mienta, señor, no me mienta. Ya. Como era la fuente es tras mi bro. Sí. No. Ai, estic a punt d'acabar. A veure, vale. Quan la Mary va morir, a 69 anys, robusta i soltera, les autoritats de Nova York havien identificat més de 400 portadors sants de febre tifoide, que eren asimptomàtics, suposo, i no van obligar a reclòs-les, perquè aquella gent, després de veure el que havia fet la Mary, van dir no somos tontos. Es tan fàcil com lavarse las manos. I posar-se mascareta. Sí. I no cuinar pastels de pressa. No anar a la cuina quan tens Covid. I per acabar, en George Soper, el superinvestigador tifoideo limpiamanos, va fer un comentari que és molt aplicable avui en dia. Te'l dic. La història de la Mary tifoidea posa de manifest com n'és de difícil ensenyar a les persones infectades a evitar infectar-ne d'altres. Bàsicament és que a la gent tonta li pots dir el que vulguis, que fotran el que els doni la gana i els dona igual les conseqüències. I tosseran a la cara. Sí. I quan dic tonta vull dir d'estupidesa d'intel·ligència emocional, no de l'altra potser també, però en aquest cas és més d'egoisme del palo. Sí, de quiero tener razón y me da igual el mundo, exacte. I aquesta és la història de la Mary tifoidea o Typhoid Mary. M'ha encantat. Però m'ha encantat molt. És un drama. Molt. M'ha encantat, de veritat. I amb moraleja del pal, escolta, aprenguem tots de la Tifoid Mary i de lo que ha passat aquest Covid, que ara ve Nadal i pum, començarà a caure la gent. Quédate en tu casita, por favor. I lávate las manos. Y mantén la mascarilla, por favor. O no, si no quedes a casa del pal. Si tens Covid, claro. Avisa els demés o no contagis peix. Del pal, és que només còmode. És que em quedo sense torrons ja, bueno, però és que potser el buscaré sense vida, senyor. Sí, compra't una pilota de hàmster d'aquelles gegants, que al Covid havia gent allí caminant amb la boleta de hàmster. Que sí. Ai, Déu meu. O amb un d'aquells trajes de... Ai, els EPIs aquests que van amb... Sí, escolta, problemas, soluciones, no... Ve a la cena de Navidad con una bolita d'estes d'aïllament, no? Tu, mira, i a més, el menjar te'l vas posant com en files, cena, clac, l'altre, i un tubo que surti per fer caca pipí. Però clar, ha d'anar a cremar-se, com a... al forn, no. Ai, Déu meu senyor. En fi, m'ha agradat molt, Jan. I ja està, fem unes cartites. Mira. Sí. L'oracle. Quines han sortit? Les estrelles i el mag. Vale. Les estrelles són les pistes que tenia la Mary. O sigui, tu amb la vida te va donant pistes, com a pum, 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 són senyals luminoses. Quan veus que repeteixin molt, mag... No la tenia preparada. Ai, tenia abans com a conseqüència, però dic, no, espera, no és un mag. Ah, bueno, sí. Espera, vale. Les estrelles són les petites pistes que et dona la vida, com atenció, notificacions. Llavors, què passa? Que li has d'anar parant atenció a aquestes estrelles, no com la Mary, que no va parar atenció, i has de fer algo que sembla com un acte de màgia, però no, que és rentar les mans o posar-te la mascareta
per a no contagiar la gent. I això, has vist, te sentiràs amb un poder que diràs estic fent màgia, estic salvant. Estigues atent perquè si tens tos i mocs i febre i et trobes malament, a lo millor és que la vida t'està intentant dir alguna cosa. I això molt mac, les estrelles, no? M'encanta. Mac, moc. Mac, moc, sí. Ja està. I estrelles perquè estàs malalt i vols estrelles. Exacte. O els mocs disparats. Bueno. I això és tot per aquest episodi de la senyora Mary Brown. Tifoidea. Tifoidea. Mary Tifoidea. Mary. Jo pensava al principi que era d'un tifón d'aire i jo, uau, devia ser un tornado la tia, que la irlandesa. Per això dic que sona pirata. Sí. En fi, que renteu les mans i no mateu a ningú. I bon Nadal. Bueno.